vespre. Dues persones s'han mort avui en dos incendis a les Illes i en ambdós casos el foc ha estat al domicili de les víctimes, una Porreres i l'altra a Sant Joan de Labritja. En el cas de Porreres, la víctima tenia 91 anys i vivia tot sol. Tot apunta que un curt circuit al costat del llit on dormia ha estat la causa del foc. En el cas d'Eivissa, l'origen de l'incendi en què ha mort l'home de 54 anys podria haver estat una cigarreta mal apagada. I justament avui ha sortit de l'Hospital de la Vall d'Hebron la dona que va resultar ferida molt greu en incendiar-se casa seva a Lloseta després d'un mes i mig ingressada. El seu home continuarà de moment a la Clínica de Barcelona. El foc es va originar també a la casa familiar, en aquest cas a causa d'un braser mal apagat. Present encara a moltes cases, el braser és un aparell molt útil per escalfar en poc temps, però la seva utilització requereix una precaució extra. No deixar-los mai encesos durant la nit, retirar amb freqüència les restes de carbó i revisar els endolls, en el cas de brasers elèctrics, en són algunes. Experts consultats per IB3 consideren molt probable que hi hagi petroli en el subsol de la Mà Balear. Els beneficis per a les empreses explotadores, diuen, podrien ser de milers de milions, però no repercutirien directament en l'economia illenca. Sí tindria efectes, en canvi, un accident, repercussions mediambientals i econòmiques. Avui recordarem casos com el vessament de petroli al Golf de Mèxic, el major de la història, i també els diferents vessaments que han patit les costes de Tarragona, el més greu aquest estiu. Segons un informe dels tècnics del Ministeri d'Hisenda, el frau fiscal a les Balears va arribar l'any 2012 a quasi 6.500 milions d'euros. Això suposa prop d'un 25% del producte interior brut de les Illes, una quantitat que augmenta any rere any des que va començar la crisi. Aquest abeurador forma part de la història quotidiana del poble de Sineu. Està precintat des de fa dues setmanes perquè perilla que caigui el sostre. Data de principis del segle XX i els anys 80 encara hi abeuraven els animals. El pas dels anys i els actes de vandalisme han fet que es deteriorés. Ara l'Ajuntament vol rehabilitar-lo i espera que el Consell en doni permís, ja que és un bé catalogat. És un dels moments més intensos i també més multitudinaris de les festes de Sant Joan de Ciutadella. El primer toc es farà enguany al carrer de Santa Clara, un punt molt estret on les aglomeracions poden suposar un perill. Per això l'Ajuntament estudia limitar l'accés a casa del caixer senyor en aquest moment de la festa. Segons un informe de la policia local, l'aforament màxim seria de 3.000 persones. El temps d'esports, bon vespre. David Generelo ha estat presentat avui com a nou futbolista del Mallorca. La primera imatge d'ell l'han vista a l'entrenament. El migcampista ha conegut els seus nous companys i l'entrenador, José Luis Oltra, tot i que ell mateix ha reconegut que no ha parlat gaire amb el tècnic. Acte seguit, ha arribat el moment de la presentació en societat al costat de Llorenç Serra Ferrer. El director esportiu ha reconegut que espera concretar algun fitxatge més d'aquí a divendres i ha confirmat que Víctor podria partir al Llevant. Sap de l'interès de Caparrós, però avisa que el Celta, el Valladolid i l'Elx també han cridat a la porta del davanter del Gaire.